Hoy 10, no el 14, sino el 10, hacemos un acto homenaje a los hombres y mujeres que han luchado toda su vida y especialmente a los que dieron su vida por defenderla en la llamada guerra civil, el golpe de Estado, según yo, y aquellos que dicen que nuestros valores tienen que basarse en los tres de la República, que son igualdad, fraternidad y libertad. Exactamente. Sabía perfectamente las que eran, pero estaba esperando a que vosotros las repitierais, como hacen los cantantes de éxito. ¿Vale? A ver, estamos en un estado donde la República va haciendo cada vez más falta. Estamos en un estado, recordaremos que los tres reyes anteriores tuvieron que marchar por la corrupción y el padre del actual, que me gustaría saber si el niño no va por el mismo camino, al menos su hermana sí, ahora se le va a indultar. Ahora se le va a indultar por la grandísima gracia de haber sido el cabrón que nos estuvo durante 40 años ejerciendo la monarquía. Y perdonar, pero hay veces que puedo ofender a alguien. No es mi intención, pero sí es mi obligación. Actualmente tenemos un gobierno a nivel central, pero también aquí, que se está diciendo, hombre, no es tan grave lo que dijo el señor Juan Carlos. Bueno, perfecto. Si no es tan grave, que devuelva hasta el último céntimo, que en momentos de crisis como la actual, sabremos cómo repartirlos. De gente que no persigue a los grandes delincuentes, como por ejemplo, ¿por qué no hablar del hermanito o el primito de la señora Ayuso, por ejemplo? Pero es que aquí en Cataluña también tenemos tres de lo mismo. Es decir, no más despotismo ilustrado. La gente trabajadora de los barrios y de las ciudades sabemos muy bien lo que queremos y cómo lo queremos. No podemos permitir que nadie, lleve melena o no, se pase por el forro aquello que los barrios y las ciudades han defensado, han pactado y han llegado a decidir. Eso es participación, y es participación republicana. Es decir, hoy celebremos, aunque seamos poquitos aquí, quizás estamos los mejores, nuestros derechos a defender una república. No la tercera, sino una república. La república de siempre. La república de la igualdad, fraternidad y... Eso, ahora me gusta más. ¿Vale? Ahora yo voy a abrir el paso, vendrá la compañera de Memòria Històrica de Nou Barris, Alexandra. Vas pujant? Gràcies a tots i totes. Primer de tot, evidentment, un any més agrair-vos la vostra presència en aquest acte, ja sabeu, tan especial a Nou Barris. Primer de tot, excusar el Jordi Rabassa, el regidor de Memòria Democràtica, que no ha pogut apropar-se aquesta vegada, però que sempre sol venir i apropar-se i fer unes paraules. En el seu lloc, només des del districte de Nou Barris, ja sabeu que amb vosaltres i amb la taula, agrair-vos sempre a la taula de la República la feina que feu, any rere any, recuperant tota aquesta memòria, no només de la Segona República, sinó també dels valors republicans, que és el que avui ens uneix aquí. I per tant, simplement donar-vos tot l'agraïment del món, tota la feina, també el que estem treballant a la taula de memòria democràtica, també amb la consellera Rossi, que sabeu que estem fent un esforç per recuperar tota aquesta informació que totes teniu, com ara estàvem treballant i hem parat allà, però tenim diversos faristols per poder recordar aquelles persones com a Lloza, que d'aquí res en tindrem un acte i podrem parlar també sobretot de la seva tasca. I tal com avui, que estem trobant tots aquí, crec que aquesta proposta serà molt interessant, que teniu de converses i de poder parlar amb Trini Cuesta i altres propostes i el manifest. Per tant, jo només que gaudiu d'aquest acte i seguir treballant pels valors republicans. Moltíssimes gràcies.
Bé, si parlem de les homes i dones que han lluitat per la República, ara ens parlarà el Carles Vallejo, que és el president dels expresos polítics, ja us ho podeu imaginar per què, de Catalunya. El Carles és un lluitador de tota la vida que molts de vosaltres el coneixereu ja, segurament. Diu que ve corrents. Bon dia a tots i a totes. Us porto la salutació de l'Associació Catalana d'Expresos i Expreses Polítics del franquisme. I vull agrair la invitació de la taula unitària Nou Barris per la República. Invitació que ens fa molt agraïm, invitació a aquest acte de commemoració del 91è aniversari de la proclamació de la Segona República Espanyola. Un acte que és a la vegada sentiment d'esperança i de dolor. Esperança perquè commemorem l'intent il·lusionat de canviar Espanya a millor. I dolor perquè aquella esperança va ser troncada per un cop d'estat feixista que va provocar una terrible guerra i una llarga dictadura. El 14 d'abril de 1931, sense un tret ni un mort, es va produir un canvi històric, amb una immensa adhesió popular. De manera pacífica havia nascut la Niña Bonita, la Segona República, plena d'esperances. Començava un intens i curt període en el qual es va produir un canvi de règim, cops militars, revolucions obreres, una crisi econòmica mundial i, pel que fa a Catalunya, la recuperació de part de les nostres institucions nacionals. Per primera vegada, la República Espanyola, un règim autènticament democràtic com no havia hagut mai en aquest país, va fer front a reformes històriques amb l'objectiu de modernitzar la societat espanyola. Es va aprovar la Constitució més progressista que havia tingut mai a Espanya i es van introduir canvis socials destinats a millorar les condicions de vida de la majoria de la població. Les forces conservadores van afanyar-se a acabar amb el nou règim que representava una amenaça pels seus interessos i privilegis. Amb les eleccions de 1933, guanyades per les dretes antirepublicanes, les reformes es van paralitzar, la vida política es va radicalitzar i l'enfrontament va desembocar en la Revolució d'Octubre de 1934, especialment important a Astúries i a Catalunya, deixant entreveure la guerra que vindria 2 anys després. La repressió que va seguir aquesta revolta va ser terrible. El govern de dretes va desenvolupar una política antirepublicana que va mobilitzar a les esquerres, que van constituir el Front Popular i que van guanyar les eleccions de 1936. El nou govern del Front Popular va tornar a desenvolupar el programa de reformes, aquest cop amb més força, i les dretes van començar a preparar el cop d'estat per acabar amb la República. Malgrat aquesta situació poc favorable, la República va realitzar importants reformes. Una reforma agrària que volia convertir en propietaris centenars de milers de camperols sense terra. Es va legislar l'obligació dels latifundistes de donar feina als jornalers. Es va introduir la jornada de 8 hores en el treball al camp. Una profunda reforma religiosa, separant l'Església de l'Estat, limitant la influència religiosa a l'ensenyament i eliminant els subsidis oficials a l'Església. Pel que fa a l'exèrcit, es van retirar molts oficials, certament en paga, però va aconseguir reduir el volum de l'exèrcit per adequar-lo al tipus de país que era. Es van introduir grans reformes socials, com la llei sobre el dret de vaga, l'establiment de l'arbitratge laboral i els jurats mixtes, la jornada de 8 hores i el reconeixement dels drets sindicals. Es va establir la majoria d'edat als 21 anys, 18 si s'estava casat, i la igualtat de drets pels fills fora del matrimoni. Es va aprovar el divorci, es van fer lleis que alliberaven a la dona, igualant els drets i donant-li jurídicament llibertat al marge del cònjuge. Malauradament, aquest intent de canvi serà truncat amb el cop d'estat davant la passibilitat de les democràcies europees i l'agressió dels exèrcits de Hitler i Mussolini.
En ser derrotada la República, malgrat l'heroica defensa durant 3 anys del poble en armes, la tragèdia de la derrota del 39 va significar la pèrdua de l'esperança que havia representat la República i la liquidació de totes les mesures progressistes que s'havien establert. I Espanya va veure com s'imposava el terror, la repressió, les idees del passat, lleis i situacions injustes que la República havia intentat superar. Només cal recordar algunes de les concepcions que sobre les dones va imposar la dictadura i, en paraules de la presidenta, la jefa de la sección femenina del movimiento, Pilar Primo de Rivera, literalment deia: el papel de la mujer en la vida es de sumisión al hombre. Tenemos que tener detrás de nosotras la fuerza y la decisión del hombre para sentirnos más seguras. Y a cambio de esto, nosotras ofreceremos la abnegación de nuestros servicios. Ese es el papel de la mujer en la vida, dejarse guiar por la voluntad del más fuerte y la sabiduría del hombre. Avui, 91 anys després, cal estar amatents a un feixisme renovat, que avança arreu, també a Espanya. Avui mateix, a les eleccions presidencials franceses, té possibilitats de guanyar una candidata d'extrema dreta que renega dels valors de l'antifeixisme. I a Castella i Lleó el Partit Popular obre la porta del govern a Vox. Vox, que vol acabar amb la llei de la memòria democràtica, amb la llei de la memòria històrica, i substituir-la amb una anomenada llei de concòrdia, que sota el discurs de l'equidistància pretén reescriure la història. Com deia George Orwell, qui controla el present controla el passat, i qui controla el passat controlarà el futur. Per això, cal lluitar contra l'oblit per prevenir nous totalitarismes, com els que avui amenacen la nostra societat, una societat encara amnèsica. Demanem per això sentit de responsabilitat a les forces polítiques progressistes per desbloquejar la llei de la memòria democràtica, posant fi a la impunitat del franquisme. Impunitat del franquisme que l'hem d'abolir com a garantia de justícia per les víctimes de la dictadura i per combatre el feixisme i l'extrema dreta. Hem de lluitar pels valors democràtics de convivència, de justícia social inherents a la república i a l'antifeixisme. Actes com aquest ajuden a recordar-la. Veritat, justícia i reparació. Per una llei que posi fi a la impunitat del franquisme, salut i república. Sí. A veure, ara parlarem d'una moguda a nivell de nou barris, però també de la ciutat, que és el tema de la sanitat. Invito a Tini que puixi aquí davant nosaltres. Tots som conscients dels problemes que tenim a nivell de sanitat. La pregunta és, amb un altre tipus d'estat també les tindríem? Jo crec que no. Jo crec que, especialment, no oblidem que una república pot ser de dretes o d'esquerres, però especialment el Front Popular, el front que va sortir de les esquerres espanyoles, segurament no tindria així la sanitat. Bájalo un poco, bájalo un poco. Mira Maribel, que no la veo. Ven aquí. Sí, no, ya lo sé. Muy buenos días a todas y a todos. Yo soy Trini, miembro de esa montaña, y estoy acompañada por compañeras y compañeros que juntos y juntas llevamos tantos años trabajando por un bien común, como es el derecho a la atención sanitaria y otros derechos de todas las personas. Llevamos 10 años en nuestro distrito picando piedra. Picando piedra queremos decir que hemos trabajado intensamente a todos los niveles. Hemos sido a todos los responsables
políticos y no políticos de la gestión, los responsables que marcan las políticas. Hemos ido desde grupos parlamentarios hasta consellers, hasta directores de CatSalut, directores de l'ICS. Hemos recorrido toda la pirámide, hemos tocado todas las puertas. También hemos combinado con la calle, con la denuncia, con las manifestaciones, con las cadenas humanas en Vallebrón. Llevamos sobre nuestras espaldas un trabajo que creemos que es súper importante, que tenemos que hacer, pero que en la realidad, para la realidad que nos encontramos, pues también picamos piedras sobre un muro que es muy difícil de atravesar. Es ese muro tan atado y bien atado para que nada cambie y solo algunas personas se sigan beneficiando. Y nuestra pregunta es, ¿cuándo seremos capaces de saltar al otro lado del muro, que es realmente donde se establecen las políticas, muchas veces políticas antisociales y que tanto daño hacen a la población? En este sentido es nuestra intervención. Tiene que llegar el día en que seamos capaces de saltar ese muro, porque hemos pasado una pandemia que aún no se ha acabado, que tanto sufrimiento ha traído a tanta gente, y tenemos que volver a hacer mención a la dejación del deber de asistencia, que muchas personas que estaban en residencias se les dejó sin atención digna y sufrieron y fueron víctimas de esa dejación del deber de asistencia. Y eso tenemos que recordarlo una y otra vez, porque no se puede olvidar. Y aquí va nuestra reflexión y nuestro mensaje y nuestro manifiesto. También quería decir que somos activistas. Somos activistas, lo que quiere decir que todo lo que decimos, explicamos y transmitimos corresponde a una realidad cotidiana de 10 años. Estamos viviendo, en catalán, estem vivint una crisi energètica, pandèmica, alimentària, econòmica, social i climàtica. Estan relacionades, són interdependents i se retroalimenten. També en salut i sanitat la crisi és molt profunda. La pandèmia ho ha empitjorat tot. Molta gent ha descobert la mala gestió dels recursos públics, la corrupció, la ineficiència, la manca de transparència, la improvisació i manca de democràcia i els interessos particulars i polítics que no creuen en els valors dels serveis públics. I mentrestant, el sistema sanitari públic s'enfonsa amb un pressupost insuficient i agreujat al límit per una pandèmia mal gestionada. Sobretot a l'atenció primària, sí. Salut comunitària i cures. Salut pública y dependencia. Las consecuencias las pagan las personas amb problemes greus que esperen setmanes a ser visitades al CAP, que no saben ni poden demanar ser visitats presencialment. Esperes eternes per ser visitats per un especialista de l'hospital. Mesos d'espera per proves diagnòstiques i anys d'espera per una intervenció quirúrgica. Les mútues privades, en canvi, augmenten els seus ingressos gràcies als que poden pagar i deserten del sistema públic. Un sistema públic cada cop més afeblit. No podem demanar que un sistema sanitari públic tingui la finançació i recursos necessaris per afrontar el repte de donar cobertura universal, equitativa i de qualitat, i que pugui fer front a qualsevol situació crítica com l'actual, si les polítiques sanitàries sobre les que s'assenta estan dissenyades sota la filosofia encaminada a la privatització, al raquitisme pressupostari i la transferència de recursos cap al sector privat.
És urgent revertir aquesta situació. Si no som capaços de defensar els drets adquirits amb molts esforços i lluites, aquí ho sabem, si no defensem els béns comuns, el dret a la salut i a les cures per a tothom, a un medi ambient saludable, aigua, energia i un habitatge digne, alimentació sana, treball en bones condicions laborals. Això vol dir democràcia plena i republicana, sí. Si no ho fem nosaltres, qui ho farà? Seguiran les polítiques que beneficien a la casta econòmica fins quan? Potser estem tocant fons i no arreglarem les coses fent el mateix que fèiem. Cal aprendre del que ha passat, les seves causes globals que ens han portat a la pèrdua de democràcia, de drets socials i de salut. Nosaltres, com a Sant Muntanya, seguirem treballant en el nostre territori, intentant obrir escletxes en els murs que ens trobem, però ja és hora d'acabar saltant el mur i anar per totes de forma col·lectiva. Mentrestant, nosaltres, com a Sant Muntanya, seguirem atenent les necessitats de les persones, sobretot les persones i els col·lectius més vulnerables, i en aquest sentit ens trobareu sempre. Salut i república. I gràcies. Sí, a veure, dos temes. Hi ha gent que vol fer ofrenes de flors, a banda del que fem pròpiament com a taula. Sisplau, aneu-se apuntant a la taula, perquè, de fet, després us cridarem un nom per nom, ¿vale? És a dir, que no ho fem a l'ofrena individualment ara, sinó que tal com us vagin cridant. Ara la companya Mònica ens llegirà el manifest de la mateixa taula. Y no quiere que nos vayamos, ¿no? Por eso estamos aquí. Me ha dicho que no nos vayamos. Tú ahora dices pedir que estamos aquí, para que crean que estamos de bonito. Bueno, tú, para que no crean que estamos de bonito. Bona tarda a tots i a totes. Primer de tot, si em permeteu, fem un record als companys i companyes que ens han deixat aquests anys, que malauradament no hem pogut d'alguna forma o una altra retre un homenatge que com a taula de la República es mereixien, i per la seva feina i sobretot el reconeixement de la lluita que ens ha fet als nostres barris en aquests anys, des d'abans de la instauració de la democràcia. Jo crec que gràcies a ells i a elles estem on estem, continuarem ser-hi, les noves generacions, i si us sembla, un fort aplaudiment a totes les persones que han fet possible, faran possible aquest acte. Les he comentat a les companyes de Sant Muntanya que es mantinguin a l'escenari perquè és un reflexe del canvi generacional, també del canvi de gènere, de la importància de les dones en la lluita, no només que van tenir durant la República, sinó abans, perquè moltes vegades han sigut invisibilitzades, i elles són un exemple de la lluita actual pel dret a la salut que tots i totes mereixem com a ciutadans i ciutadanes. Sense més, començo. Avui commemorem el 91 aniversari de la proclamació de la Segona República el 14 d'abril de 1931, que posava fi a una monarquia borbònica corrupta. S'obria aleshores una porta a l'esperança d'un món millor de llibertat, igualtat i fraternitat. Llibertat és que ni reis, ni dictadors, ni oligarques, ni magnats puguin imposar per la força la seva voluntat al poble. Llibertat per al nostre fraternal poble saharaui, un cop més traït, aquesta vegada, per una part del govern espanyol, que s'ha plegat als interessos dels Estats Units i de la seva monarquia alauita, protegida i corrupta. Llibertat és que cap país del món hagi de patir bloquejos, sancions econòmiques o ocupació militar, perquè la seva orientació política i social no estigui d'acord amb els interessos de les potències dominants del moment. Llibertat és que cap potència se serveixi de blocs militars per imposar a altres països l'ocupació del part del seu territori, amb bases militars que representin una amenaça per a tercers països del seu entorn i del país que les acull, amb el risc que això
comporta per la pau. Per la llibertat, OTAN no. Bases fora del nostre país, no a l'increment de les despeses en armament. Llibertat és el dret que tenen els pobles a viure en pau i en seguretat i a resoldre els conflictes mitjançant els acords, la negociació i el dret internacional. No a les guerres, no a totes les guerres. Palestina, el Iemen, Síria, Líbia, Iraq, Afganistan, el Sàhara, Ucrània. El diàleg mai no hauria de ser substituït per l'ús de les armes. Llibertat és també tenir dret a una informació contrastada i veraç sobre els greus esdeveniments que estan succeint a Europa i al món en comptes de la grollera manipulació de la veritat a què s'està sotmetent per part de tots els grans mitjans de comunicació de masses. Volem denunciar des d'aquí el silenci imposat davant l'arbitrària detenció per les autoritats poloneses del periodista Pablo González, quan informava sobre el terreny dels esdeveniments a Ucrània, perquè la seva informació era independent de l'oficial. Llibertat és poder exercir lliurement al nostre país el dret a opinar sobre quin model d'estat volem i la seva relació amb les diferents nacionalitats que el componen, i no acabar a la presó o l'exili per exercir pacíficament aquest dret. Llibertat és poder exercir lliurement el dret d'expressió, reunió i manifestació en defensa dels drets laborals, socials i nacionals, sense ser reprimits, encausats i empresonats quan s'exerceixen pacíficament. Derogació ja de la llei Mordassa. Llibertat és poder exercir lliurement el dret a l'avortament, al divorci, a l'orientació sexual o un amor digne, sense que aquests drets individuals siguin qüestionats per ningú. Són drets que es poden exercir o no lliurement. Són drets que fan més lliures a les persones a l'hora de prendre decisions que els afecten. No són obligacions per ningú. Igualtat. Sense distinció per gènere, igualtat de drets per a dones i homes a totes les esferes de la societat per aconseguir la plena superació del patriarcat que durant segles ha dominat la nostra cultura. Per exemple, compartint les feines de cures tant a dins com a fora de la llar. Espereu que es resisteix una mica. Ja. Igualtat. És erradicar totes les formes de violència cap a les dones i a cap col·lectiu LGTBI+. Igualtat és el dret a l'accés a la cultura i a un ensenyament públic, científic, laic, dotat dels recursos necessaris per assegurar-ne la qualitat i que garanteixi el model d'immersió lingüística de l'escola catalana i la cohesió social, que com a societat catalana ens hem de sentir molt orgullosos. Igualtat és el dret a una sanitat pública i universal, dotada dels recursos necessaris al servei dels ciutadans, sense interferències d'interessos privats en la seva gestió. La sanitat és un dret, no una mercaderia. Igualtat és que l'esport sigui un dret accessible per a tothom i no només per a una elit professionalitzada. Igualtat és el dret a un treball estable i salaris dignes, iguals per homes com per dones. Que els drets de treballadores i treballadors no puguin ser vulnerats impunament, que els conflictes bèl·lics no serveixin de pretexts per incrementar encara més els beneficis ja indecents dels sectors energètics a costa de l'empobriment de les classes més desfavorides i de l'encariment dels productes bàsics com ara mateix tots i tots nosaltres estem patint. Contra l'avenç del feixisme, l'escut social i serveis socials. Al nostre país, aquesta crisi sanitària, econòmica i social que precaritza la vida de la majoria de la població treballadora, assalariada i dels autònoms es dona en el marc d'una monarquia corrupta que, fidel a la seva història i tradició, roba a mans plenes amb tota impunitat. És costum que les monarquies robin, però és que, senyors i senyores, els borbons superen a totes elles. Igualtat
és reforçar el sistema públic de pensions enfront dels que intenten retallar-les o mercantilitzar-les. Igualtat. És el dret inalienable de la ciutadania a l'accés a un habitatge digne i a l'abast de les seves possibilitats. Igualtat és que la justícia sigui realment igual per a tothom, pública, gratuïta i al servei de la ciutadania, independentment dels interessos partidistes. Que el poder judicial no pugui interferir en les decisions del poder legislatiu, com en aquests darrers anys hem pogut veure, elegit democràticament, decidint la immunitat, per exemple, del rei emèrit en els seus negocis privats, el bloqueig de lleis com la de l'habitatge o la de la regularització de lloguers, la ingerència en la immersió lingüística o la immiscusió en el debat parlamentari. Separació de poders efectiu i ja. Fraternitat. Entre els pobles de l'estat espanyol, que és la base per evitar conflictes i assolir acords que beneficien la majoria de la societat en contraposició als planejaments reaccionaris dels sectors que busquen provocar en confrontaments identitaris en benefici dels seus interessos classistes, pel dret a l'autodeterminació dels pobles. Fraternitat. Cap als milers de persones que es veuen en la necessitat de fugir de la fam, la misèria, les guerres i la repressió, i que per cap concepte haurien de ser abandonades a la seva sort, vinguin d'on vinguin, sense que siguin discriminats per la seva ètnia o procedència. És indecent que se'ls doni totes les facilitats amb grans urgències, com ara estem veient, mentre que altres han de malviure durant anys sense papers ni feina o amuntegats en centres d'internament o campaments de refugiats, sense les més mínimes garanties legals ni condicions de salubritat. Derogació ja de la llei d'estrangeria. Acabo. Fraternitat cap a les diferents ètnies i cultures en què convivim en la nostra societat, combatent així els missatges de violència, odi i xenofòbia. D'aquests partits pels quals aquest missatge és la seva única raó de ser i existir. Feixisme mai més. No passaran. República és llibertat, igualtat i fraternitat. I perquè aquests principis hem de lluitar i continuarem lluitant. República és futur, visca la República! Visca Nou Barris! Gràcies. Bé, ja això que és el parlamentari ja estem acabant. Després tindrem els Llavi Flautes que ens faran el seu agradable concert, però recordar dues coses. Una, qui vulgui fer l'ofrena, recordeu de passar primer per taula. I dues, ens han dit que llegeix un comunicat que va molt a la línia del dia d'avui. El 14 de maig, consulta República, Monarquia. El 14 de maig podem fer la votació popular no vinculant que s'ha convocat a nivell de tot l'Estat. Podrem votar entre les eleccions de república o monarquia com un dret democràtic per tota la ciutadania. A Nou Barris l'estem preparant. Hi ha un grup promotor per organitzar que tinguem les taules de votació amb el districte. Us animem a participar com membre d'una taula, col·laborant amb la taula de consulta, a votar el 14 de maig. Això em sembla que tots. Si vol més informació, pots adreçar-te al grup motor de Nou Barris, que és consulta 14 de maig, noubarris@yahoo.com. Visca la República!